Hola, soc l'Anna Polo, la teva feminazi de confiança. Avui parlarem de la violència vicària. No li estic descobrint la sopa d'all a ningú si dic que sortir d'una situació de violència de gènere és un autèntic infern. César, però no sense seqüeles o estrès posttraumàtic a la motxileta, de regal. Tot i això, hi ha supervivents que aconsegueixen deixar enrere els seus maltractadors i tenir vides felices i autònomes. Però què passa quan el teu maltractador és també el pare dels teus fills? Doncs que molt probablement els utilitzarà per seguir-te fent mal. Pesadilla antes, durante i després de Navidad. La violència de gènere té moltes formes i una d'aquestes formes és la violència vicària, que no és res més que instrumentalitzar els fills per provocar dolor a la mare. La violència vicària arriba, sobretot, quan els maltractadors ja no poden dominar més a les seves víctimes, quan ja s'han separat o estan a punt de fer-ho. En aquell moment els agafa una impotència màxima i decideixen que utilitzaran els únics lligams que mantenen amb elles per destrossar-les. A tu no et puc fer mal directament? Tranquil·la, ho faré a través dels nostres fills. Aquesta violència que exerceixen contra les seves criatures no sempre té per què ser física. Violència vicària també és la manipulació extrema dels fills o filles perquè es posicionin en contra de la mare, o inclús l'acabin agredint ells mateixos. Difícilment podria ser més pervers. Els fills i filles també pateixen la violència de gènere i en són víctimes, però alhora també es converteixen en instruments que l'executen. L'objectiu, com en tota forma de violència masclista, és el control i la dominació sobre la dona. I això és exactament el que li va passar, per exemple, a Rocito. El seu maltractador, Antonio David Flores, ha manipulat durant anys els seus dos fills en contra seva i fins i tot va aconseguir que la seva filla l'agredís físicament. Venga! De vegades aquesta violència arriba fins a l'assassinat, com en el cas de l'Anna i l'Olivia, les nenes de Tenerife, que malauradament no són les úniques. Des de l'any 2000 hi ha hagut mínim 51 casos d'assassinat per violència vicària a Espanya. Els perpetradors? Homes entre 30 i 40 anys, principalment de nacionalitat espanyola, per si algú tenia ganetes de posar-se una mica racista, i això són els que s'han pogut investigar, perquè en molts casos aquests assassinats no es guarden al registre judicial. El motiu? L'assassí se suïcida i jurídicament el cas cau. I aquí no ha passat res. Una pena que no ho facin al revés, oi? Aquí l'ordre dels factors sí que altera el producte. 6 de cada 10 havia avisat abans amb amenaces del tipus «et trauré els nens, ja veuràs el que els hi faig a les nenes», «destrossaré el que més estimes» i altres frases que quedarien una mica rares en una targeta de felicitació pel Dia de la Mare. Tot i que els maltractadors tenen el detall d'enviar diverses newsletters abans de fer res, la justícia insisteix en fer veure que un maltractador pot ser un bon pare. Nobel de Literatura per la justícia espanyola, si us plau. Menció d'honor en ciència-ficció. Fantàstico! Només pel simple fet d'estar sota el mateix sostre que el maltractador de la seva mare, les criatures ja són víctimes col·laterals de la violència masclista. Qui pot pensar que en una casa on la violència, els crits, el menyspreu, les amenaces i les agressions estan a l'ordre del dia, les criatures són immunes? Si es diu que els nens són com esponges i no com xubasqueros impermeables de titani, és per algo. Quan un home mata el seu fill o filla, aquest no és el primer acte de violència que està exercint contra ell. Repetiu amb mi. Un maltractador mai no pot ser un bon pare. Un maltractador mai no pot ser un bon pare. En quin moment la justícia i gran part de l'opinió pública pot dissociar l'home maltractador de l'home pare com si no fossin exactament el mateix subjecte? Ah no, de 8 a 2 soc maltractador i de 3 a 7 pare exemplar. Diumenges i festius tancat. Claro. Algú em pot explicar què et fa pensar? Que si un home no sap vincular-se sense violència amb la seva parella, sabrà fer-ho amb els fills? I què? Tot i així, quan les mares volen protegir els seus fills de les urpes dels seus maltractadors, la justícia els hi dona l'esquena. I quan dic que els hi dona l'esquena, vull dir que els hi lliga una formigoneta al peu i les tira al riu, amb una torradora enxufada a les mans. Caso cerrado! Juana Rivas està condemnada a 2 anys i mig de presó i 6 de retirada de la pàtria potestat per no voler entregar els seus fills al seu maltractador. La Sara fa més de 2 anys que no veu ni parla amb les seves filles i està condemnada a 2 anys de presó i 4 de la retirada de la pàtria potestat per no voler deixar les seves filles amb el seu maltractador. La Verònica Saldanya té un ordre d'allunyament del seu maltractador, però tot i això està fugada d'Espanya i en busca i captura per no voler entregar els seus fills de 8 anys al seu maltractador, que ja l'ha amenaçada dient que els hi farà el mateix que José Bretón als seus. Segueixo o ja veieu una mica per on van els trets? Pues sí. El 2021 es va aprovar la Llei de Protecció Integral a la Infància i l'Adolescència davant la violència, on per fi es diu clarament que no es pot aprovar un règim de visita quan un progenitor tingui un procés penal de violència de gènere. Però tot i això, encara hi ha moltes mares condemnades o en processos judicials oberts per protegir les seves criatures. I aquí els indults no arriben, com li està passant a Maria Salmerón, que haurà d'entrar en presó per fer el mateix que totes les d'abans, protegir les seves criatures. Com veieu, la justícia continua fent-se la longue. Vergüenza! Justícia patriarcal a l'estat espanyol? Doncs sí, no ho dic jo, ho diu la ONU. Claro. Que què ha dit?
que el sistema judicial espanyol no protegeix, en alguns casos, els nens i nenes dels pares abusius. ¿En serio? I que existeix un biaix discriminatori que fa que el testimoni de les dones es percebi menys creïble que el dels homes, encara que es tinguin proves de maltractament. Que fuerte. Fort, eh? Molt. Fort. Molt fort. Fort. Fortísimo. Em pregunto com s'hauran fet les de Femen per acabar manejando el cotarro a la ONU. Pues decir, Ah, no? no. Que és que clama al cel i fins i tot ho veuen allà? Tranquila, Guau. tranquila pues, ¿vale? Sos mía. Soy tuya. En casa tengo el Kama Sutra. Cuidado, vull dir, cuidado. Soy tuya. Policía. Colegiala. Enfermera. ¿Tú crees que esto es normal? Son mías. Yo puedo con todas tranquilas. Somos tuyas. Te esperamos todas en las duchas. Por favor, cállense. Son mías. Japonesas, francesas, inglesas. Somos tuyas. Sabemos lo que a vos te gusta. Estoy muy harta de este tío ya, ¿eh? Soy tuya. Hago todo lo que a vos te gusta. Mi amor, ¿en qué pensás? Che, hay que ir hoy a lo de tu hija. O le meto el puñetazo o me da todo igual y me pongo a cantar con él. Hola, com et dius? Antonio, Jo sóc l'Anna, vale, la teva feminazi de confiança. vale. Feminazi. Vale. Com es diu el perrito? Bailet, Bailet, xulíssim. ah que sí? El nom o el gos? Les dues coses. Jo també, Tothom xulíssim. Tu saps el que és la violència vicària? No. ¿Perdona? No. No, no me suena vicaria. Violencia vicaria. Vicaria, no, ni idea. Eso de vicaria me suena a mí algo rarillo, ¿no? Vicaria. ¿De qué me suena a mí? No t'ho sabria explicar. No havia sentit mai aquesta paraula. Què diries? Suposo que aquesta és la que un home té a sobre de les dones. No, aquesta és la violència masclista. Masclista. La veritat és que no t'ho sé dir, no ho desconec aquest terme. Tu saps el que és la violència vicària? Sí, clar, la dels fills sobre les mares, no? O... Però a través dels pares. A través dels pares, sí, com el cas famós que hi ha últimament. El de El de la Rocío Carrasco, efectivament, que és per això que se sap, no? Que s'ha començat a saber. Però ets la primera, mira, he parlat amb molta gent, la primera que em sap més o menys dir el que és. Bueno, per això. Que m'ho podries explicar? Si no m'equivoco, és la violència que exerceixen els homes contra les dones utilitzant els nens i nenes petits. La violència contra el fill de la dona per perjudicar la dona. De vegades els maltracten simplement i de vegades fins i tot els assassinen, per exemple, no? Com quan ja no poden controlar la seva parella, decideixen fer-li mal a través dels nens. Molt fort, no? Sí. Mare meva. Pues em sembla fastigós. Que hi ha moltes persones que ho fan, sí, i al meu voltant ho he vist moltes vegades. No, jo ho pregunto per si la gent ho sap, perquè clar, és molt significatiu que no sapiguem el nom d'això que passa tant. La veritat és que violència vicària com a tal, no, violència masclista sí, però vicària no ho desconeixia. És una forma de violència masclista, una subcategoria. Com és que ho saps? Estic una mica informat sobre el feminisme i la meva dona també està bastant posada. Com és que ho saps el que és? Perquè el qui no sap no llegeix la premsa, no mira la tele, no escolta la gent. Dame una pista. Rocito. Sálvame. ¿Y tú, hostia de esa? Más que Sálvame, Rocito, la hija de Rocío Carrasco. Ay, la hija de Rocío Jurado. No me interesa eso. ¿Tú sabes lo que és la violència vicària? Si me das una pista, sí. Sabeu el que li va passar a la Rocito? No sabeu qui és la Rocito? No. Uau. Uau. No us ho aguantarà? No. Uau. La Rocito és la filla de Rocío Jurado. Sabeu qui és Rocío Jurado? Em sona el nom, però és que jo... Una cantant, no? La más grande, una cantant, bueno, como una ola, Rocío Jurado. Ah, vale. Sí. La seva filla va ser víctima de violència vicària. Hi ha molta gent que no ho sap. Tu saps per la Rocito? No. Ha patit violència vicària? Doncs no. És que aquestes coses del futbol no estic molt enterat. Si hagués sigut el Messi tampoc ho hagués sabut, Bueno, seria difícil que Messi patís violència vicària. Hauria de ser ell el perpetrador. Bueno. No sabíeu que existia aquesta violència? Sí, això sí, però el nom ni idea. És fort, no? Perquè és una cosa que passa molt, però no se sap el nom. Quan no se sap el nom de les coses és difícil atajar-les. Sí, totalment.
Ya, pero eso pasa y pasará siempre. Pasa cambiando el tema con vecinos. Como te cuelgan un San Benito, ¿entiendes? Lo mismo que te cuelguen un San Benito, Antonio, a que te maten a tus hijos. Es que estamos hablando de cosas muy Pues diferentes. eso, que me cambias el tema, unos paralelismos que no entiendo. Todo lo que sean agresiones, insultos y mal vivir de esto, pues no estoy de acuerdo con nada. Tu creus que un maltractador pot ser mon pare? No. No, jo crec que no. No, evidentment no. No, no, què va? Impossible. No, en absolut. No és exemple de res. Perquè al final crec que acaba també transmetent això cap als nens. Un maltratador pot ser un bon pare. Tinc les meves grans dubtes, però podria donar-se el cas. Perquè a lo millor és un maltractador de dones i té un fill i és molt bon pare amb aquell fill. Home, fill home. Però m'estic ara posant aquí imaginació al poder, Sí que ciència-ficció fins i tot. Totalment, Lo natural seria dir no pot ser un bon pare. Primer comença el respecte per la teva parella. Maltrato físico, psíquico, si son las dos cosas ya de buen padre para nada. Siempre son las dos cosas juntas, porque primero viene una y luego la otra. És molt difícil que pugui assumir el rol de pare. Però, clar, la justícia encara li dona custòdies als pares. Sí. I a les dones que intenten protegir els seus fills d'això, les posen a la presó. Sí, hi ha molt camí encara que fer en aquest sentit. Quan creus que la justícia tindrà aquesta opinió, com tu? Segurament quan s'eduqui en els jutges i jutgesses en feminisme. No m'agrada gens com estan muntades les coses en aquest món, T'ho juro, és indignant. Acabo de matar a mi mujer. ¿Cómo? Ya hace tiempo que tenía que haberlo hecho, pero lo vas dejando que si el lunes, que si... A mí no me hace ni puta gracia. Y ahora no sé si he hecho bien, si he hecho mal. Porque claro, se lo cuentas a uno y dices, eso no se hace. Y se lo cuentas a otro y dices, tendríamos que hacerlo todo. ¿Con qué? ¿Pero esto qué es? ¿Pero esto qué es? Es más, yo creo que la ha matado en defensa propia. Porque guisaba... Esto es muy fuerte, Dios mío. Es que esto es muy fuerte. Pero la sopa a ver si está bien de sal. Me la ha volcado en la boca, hirviendo. He cogido el cuchillo y Dios, se acabó. Aquí, la he cogido de aquí. Hostia. Toma. Y tal, y mete. Ya ciego, porque cuando uno llega a la... ¿Qué? ¿Ya le estás contando otra vez a la gente la historia esa de que me has matado? Era un chiste todo. Brillante. Humorista. Club de la Comedia. Anda, termina de matar al pollo que está sin cabeza dando vueltas por la cocina. ¡Vamos! Si era una broma, era molt estúpida. Bueno, ara arriba el moment, no em miro les vostres preguntes, contesto alguna, només amb la meva opinió. Estic molt sorpresa de la misogínia que gasten alguns homes gais. És el colmo, com pot ser? Bueno, això és un temazo, perquè de vegades se'ns oblida que, com la pròpia paraula indica, els homes gais són homes i, com a tal, tenen privilegis. És veritat que hi ha certes violències que reben pel fet de no ser heteros, però no deixen de ser homes, I llavors això els ha fet tenir poder en certes esferes de la seva vida, Al final també un home gai, en realitat, el seu desig va cap als homes, amb la qual pot ser que hi hagi com molt de rebuig cap a tot el que siguin les dones, de manera inconscient. I llavors, com a homes, tendeixen a reproduir les dinàmiques d'homes, que és la de posar-se per sobre de les dones, també els han educat en això. I al final no hem d'oblidar, per exemple, la indústria de la moda, els que manejen el cotarro són la majoria homes i molts d'ells gais, i és un món que és duríssim cap a les dones, cap a la seva estètica, cap als seus cossos, hi ha molta violència estètica que està perpetrada per homes gais, que són els que manejen el cotarro. Llavors, al final, això el que demostra és el que sempre diem, que tenir una opressió a sobre no t'allibera d'exercir-ne altres. Per tant, és bàsic, com ser conscient dels privilegis, saber que no són culpa nostra, perquè és on hem nascut, és com hem nascut, però que sí que el que hem de fer és donar-li una mica de brillo i intentar no tenir-los. ¿Tú crees que un padre puede ser un buen maltratador? ¿Que puede ser bueno? Hombre, al revés, perdón. Perdón. Pues digo, hostia, pues la has cagado. ¿Tú crees que un maltratador... Tengo el cerebro frito. Clar, això és un temazo perquè al final se'ns oblida, com la pròpia paraula indica, un home gay és... Justament ara, que es posarà interessant. No vull ofendre, Ivan. Tu ja saps el que vull dir, no?
Jo, tot el que diguis tu... Amén. Amén. Molt bé. Ho diu l'Anna. Així m'agrada. La pregunta s'ha llegit bé? Això com creus que és molt heavy, el que estic dient? No, és així, no? Aquesta violència que exerceixen sobre... Perdó. Per què es diu sempre que les dones tenen en el treball més absència que els homes? Dubtoses. Que els homes en tenen moltes de dubtoses, però estem parlant de les dones, per tant, tenen absències dubtoses. Jo no les he sentit gaire i crec que si són dubtoses és perquè estan fent tasques de cures. Serà així. Segur. Però és dubtosa. Bueno, moltes gràcies. De res. Tenen absències dubtoses.